Des de l'espai exterior fins a la platja més pròxima. Des de la salut del planeta fins a la salut de totes i tots. La ciència ens fa avançar. I qui fa avançar la ciència són elles i ells, els investigadors i les investigadores amb talent. És igual en quina part del món estigues, t'estem buscant perquè busquem l'excel·lència. En la Generalitat Valenciana apostem per tu, per recuperar, atraure i consolidar el talent. Per això creem el programa GenT, i per això elles i ells ja s'han unit al Sistema Valencià d'Investigació, Desenvolupament i Innovació. Ja estan en les universitats i els centres d'investigació de la Comunitat Valenciana, fins i tot formant els seus propis equips. Gracias al plan GenT, estoy desarrollando una metodología para detectar la inflamación del cerebro de forma totalmente no invasiva. A través del programa CIDEGEN, estoy liderando la unidad de investigación AI for Oceans, que se centra en el estudio de los efectos del cambio climático en los océanos mediante técnicas de inteligencia artificial. Gracias al pla GenT, utilizando modelos animales como los ratolins, identificarem els factors moleculars que deriven en la pèrdua de memòria en enfermedades neurodegeneratives com la enfermedad d'Alzheimer. Gracias al Pla GenT se ha trasladado el Laboratorio de Ecología de Zonas Áridas y Cambio Global a la Universidad de Alicante, desde donde estamos estudiando los impactos del cambio climático y la desertificación en las zonas áridas de nuestro planeta. Gràcies al projecte GenT podem fer un seguiment del control de cereals a nivell global a través de les imatges de satèl·lit i aprendre de l'impacte en l'agricultura d'events extrems del passat com sequeres o gelades. Gràcies al Pla GenT puc dissenyar i estudiar els materials del futur. Gràcies al projecte GenT, amb el telescopi d'horitzó de successos, podem observar des de València les fronteres de l'espai i el temps. Elles i ells ens estan fent avançar, però no són els únics. Ja hi ha 100 investigadors GenT, 84 investigadors incorporats, amb 3 associats a programes del European Research Council, amb 12 milions d'inversió en 2021 i 38 noves places en guany. Estem fent passos per a crear una institució permanent i independent que doni estabilitat als professionals de la investigació. Si volem una ciència de primer nivell que genere patents, que transferisca coneixement i lidere el canvi del model productiu cap a la innovació, hem d'apostar-hi. La nostra aposta pel talent es diu Programa GenT, un programa d'excel·lència i prestigi dins del Sistema Nacional de Beques d'Investigació que compta amb capacitat econòmica suficient per a poder formar grups propis. GenT es diu CIDEGENT per a investigadores i investigadors doctors d'excel·lència, CDIGENT per a doctores i doctors amb experiència internacional i CEGIGENT per a juniors investigadors excel·lents en el sistema valencià.